Des de fa mil·lennis, els recursos de la vall del Madriu han estat intensament aprofitats. La ramaderia i l'agricultura, l'explotació dels recursos forestals o el contraban han estat activitats presents a la vall fins a mitjans del segle XX. Molts veïns d'Escaldes-Engordany tenien al Madriu i a les valls de Perafita Claró el seu territori de treball. La primera meitat del segle passat va ser una època marcada per les guerres. La vida a Andorra també era força dura. En aquestes condicions, moltes persones que van trobar treball i sostén a la vall del Madriu es van convertir en experts coneixedors d'aquest increïble territori. El Ventura Guitart i el Josep Martell són dos dels veïns d'Escaldes-Engordany que gran part de la seva vida laboral la van passar al Madriu. En el capítol d'avui ens expliquen com vivien i treballaven a la vall. I també escoltarem els records i les reflexions de l'Avelina Besolí, l'Olga i l'Adriana Aleix i el Josep Maria Beal. Jo la vall del Madriu la vaig començar a conèixer de petit, quan tenia 9 anys, anava pels 10, que llavors el pare, en pas descanse, anava a veure el bestiar, i jo el bestiar m'agradava molt. I llavors, doncs, clar, jo sempre li deia, quan aneu a veure el bestiar vull vindre, i a vegades m'ho deia, i a vegades no volia que hi anés, perquè era molt jove, i clar, és una caminada molt llarga. Soc fill de la Font de Roca, que es trobava aquí mateix, al costat. La fonda rebia persones que estaven a pensió a casa, i amb aquestes hi havia uns senyors d'encamp que tenien uns matxos, que els tenien a la borda, a la quadra de casa, i que transportaven la fusta, els pins tallats a la vall del Madriu, que eren transportats a la serradora d'Escaldes, propietat del Cintet d'Andorra. Primer Agafàvem i la vacada es parava a Fontverd, al juny. Al juny es parava la vacada. Llavors portàvem el bestiar a Fontverd. I després, d'allí de Fontverd, passava feia tota la vall del Madriu d'allà, i després se'n anava a Perafita per Sant Pere. Per Sant Pere, llavors, per canviar la vacada a Perafita. Llavors, també, quan el pare anava a veure el bestiar, doncs jo també hi anava, i llavors fèiem ja aquí a la vall de Perafita, era més dolç per poder veure el bestiar, perquè és una vall més recollida i molt més bé, i anàvem a Perafita. Llavors, clar, quan pujàvem, sempre agafàvem, sortíem del barri cap a la Borda del Sabater, de la Borda del Sabater, Pont Cessanat, llavors pujàvem fins a Entremesaigües, Ràmio, la pujada de Fons Vives, Ràmio, i després l'Estall, i després ja Fontverd, i després ja pujàvem al Collet d'Infern, als Brancs de la Farga. El 1936 es va acabar la tallada d'arbres perquè va entrar la Guerra Civil d'Espanya i la producció de fusta de la serradora va quedar parada i molts arbres tallats del bosc de la Trava van quedar podrits entre la Font de la Gaitanta i el Pla de l'Ingla. I llavors ja anàvem fins cap al Pla de l'Ingla, i llavors pujàvem pel riu dels Orris, i si sabíem que el vaquer era a la barraca de Perafita, pujàvem pel riu dels Orris, i si no, ens en anàvem a Setut. Llavors, quan trobàvem el vaquer ens explicava on teníem el bestiar. Ens deia, a tal puesto hi vaig veure, i a tal altre hi teniu l'altre, ens ho explicava. I llavors hi anàvem. Però llavors, clar, hi havia l'estany de la Bova,
l'estany rodó, l'estany de la Illa, l'estany forcat, l'estany blau, la Mussolina, que llavors ja vas cap als Agols, i després Gargantillà, que queda a la dreta, el port de Vallcivera, i el port de Vallcivera abans ho marcaven amb un cussol, que en deien, un pessó de pedres. Feien un pessó de pedres i allò en deien un cussol. I n'hi havia un al port de Vallcivera, i llavors n'hi havia un altre a la Muga i un altre a la Mugueta. Aprofitant els senyors que hi havia que transportaven aquesta fusta i el meu pare, que estava pescant a la vall del Madriu per tindre truites a la fonda de casa, doncs van arribar a un acord que em portarien a mi, em deixarien a la font de la Gaitanta a esperar el meu pare, que estava pescant al riu Madriu. Em van deixar a la font de la Gaitanta 3 hores de camí, 3 hores i mitja de camí, a cavall d'un matxo fins a la font de la Gaitanta. Allí em van deixar els senyors que transportaven la fusta i em van dir que allí esperaria el meu pare, però van tardar tant el meu pare a baixar que ells van marxar i em van deixar sol allí. A l'estar sol, 10 anys, i tardar molt rato que el meu pare no va vindre, em vaig posar a plorar, hi havia una barraca al costat, vaig entrar a la barraca, vaig trobar olles, vistos, vaig fer foc i havia posat les patates a coure a l'olla esperant el meu pare i plorant i dient als ocells que cantaven per allí que anessin a buscar el meu pare. Molt tard va vindre el meu pare, ja era hora de dinar, ens vam assentar a prop de la font de la Gaitanta, vam dinar allà al costat del riu, em va ensenyar a pescar durant unes hores, pescant al riu, i quan va ser un moment de la tarda, que ja començava a ser tard per arribar de dia a casa, vam marxar cap a Escaldes. Aquesta va ser la primera vivència meva de la vall del Madriu. Vaig començar-me a fer gran i als 15 anys ja me'n vaig anar a tirar fusta a l'Estany Serrell. Als 15 anys. El meu pare em va donar una mula i un matxo i a tirar fusta a l'Estany Serrell. Perquè jo no... A mi m'agradava el bestiar i ell va dir, vale, vols el bestiar? Doncs aquí ho tens. I llavors sí, me'n vaig anar allà. I llavors això de la fusta, resulta que abans el Forner Vidal, qui volia fer una casa, anava al comú i llavors li deia, que ara voldria fer aquesta casa nova. I llavors diu, ens has de dir quants rulls vols, quantes planes vols i quants càbios vols. Llavors, clar, ell tenia de comptar més o menys, però ja li donaven més, el que necessitava. I llavors feien la demanda i quan els hi havien autoritzat, aquests senyors buscaven que llavors hi havia el vicari, el Tita i nosaltres, que tiràvem fusta a l'Estany Serrell. Llavors ells et donaven la comanda que ells havien tingut i tu ja sabies els arbres que havies de tallar. Llavors, clar, amb el pare en pas descansa, vingué una destral, fèiem una òpia, que en deien una òpia perquè no s'esclés la fusta al caure, fèiem l'òpia i després amb aquell xerrac de mà, posàvem rac, i quan veiem que caïa, pom, a terra. Després l'esbrancàvem i el pelàvem, i després ja li fèiem el forat, el traguíem cap a fora, amb els animals. A la Vall del Madriu també a aquesta època també s'havia fet cultiu de tabaco. Molt poc, potser un 1% del que es podia produir a la Vall del Madriu. I el tabaco que es feia en aquell moment era un tabaco que se'n deia comú. Era un tabaco d'una alçada d'un metro o 1,30 m màxim d'alçada, de fulles redones i peludes. Un tabaco molt fort al gust de les persones. D'aquest tabaco
a Andorra la Vella, una casa que li deien la Polleta, era la que produïa els caliquenyos que marxaven de contrabando cap a Espanya. El Quim te'n podria explicar perquè, clar, amb els fardos hi havia el tabaco, la carmela i després la picadura. I llavors, clar, feien els fardos del tabaco, te'ls portava d'allò de Sant Julià, el Reig. I llavors tu els agafaves, els contrabandistes t'esperaven a dalt, ja no baixaven, i tu els hi pujaves allà, o a la Portella de Setut, o al port de Vallcivera, o al port de Prefita, al puesto que ells et deien. I llavors, doncs clar, agafaves els fardos d'aquí, de Cal Cosumet, que hi havia el Pep del Cosumet, que era el quin els feia i ho feia tot. Els del tabaco no, Els del tabaco sempre els havia fet el Reig. I el Pep del Cosumet, doncs mira, pujava a casa i deia, doncs mira, demà tindries de portar aquests allí, portar això allà, portar això altre. I llavors, sí, si portaves un viatge de tabaco del Reig, suposem, al port de Vallcivera o a la Muga, doncs quan baixaves, arribaves a la Gaitanta, penjaves els morrals allà dels animals i traies el collar i el badall i les cadenes, ho deixaves allí i llavors agafaves els paquets i els pujaves al cap del port de Vallcivera o a la Muga o a la Mugueta, a vegades. I sempre. I a l'hivern, si sortia algun viatge, doncs cada matí que se sortia, s'havia de posar, però ja ho fèiem a la nit, posar 4 claus de gel a cada animal. L'Avelina Besolí va passar molts estius a Fontverd quan hi pujaven el bestiar. Recorda com anava a buscar bolets amb el seu pare. També l'àvia de l'Adriana i de l'Olga Aleix recollia els fruits dels boscos de la Vall del Madriu. A la Vall del Madriu hi anàvem a portar els tocinos tot l'estiu a menjar a l'Estall Serrer o a Fontverd. I si a Fontverd vèiem que no d'això, a l'Estall Serrer. Allà els deixàvem estar i mengien, perquè hi havia unes fulles que en deien fullaraques. I aquelles fullaraques els agradaven molt. I n'era ple de fullaraques. I aleshores menjaven fullaraques, oh i tant. Mira, pujaven el meu pare en Pau Descans, els hi feien la barraca i el primer dia els hi ensenyàvem la barraca. Ja es quedaven allà. Perquè els hi deixàvem 2 mesos. A finals d'agost, doncs ja els fèiem baixar. Sí, i quan baixaven, tenien una gana, pobres bèsties, que no volgueu arribar a saber. Aleshores s'ho menjaven tot, patates, remolatges, s'ho menjaven tot. És per això que teníem després el tocino més bo que ara. El que hi havia murgues, hi havia moltes murgues, i amb el pare, com que sabia bé els puestos, quan anàvem a plegar murgues, el cistell ple. Perquè ell sabia bé els puestos, i em deia, nena, passa per aquí baix. Jo passaré per dalt, vés alerta, ens anirem cridant, que no et perdessis. I ho fèiem així. O també hi degué haver rovellons, però en aquell temps, com que anàvem més aviat, jo anava a la Seu a plegar rovellons. A la Vall del Madriu nosaltres teníem Fontverd i teníem el Prat de Fontverd. I el meu pare, en Pau Descans, d'allà ve el Prat, que era molt gran, i de vegades ens hi estàvem 15 dies allà dalt. I aleshores, mira, baixàvem l'herba la baixàvem aquí en Gordany, que hi havia a Borda, baixàvem l'herba allí i allò la teníem per l'hivern, per les vaques. No era cap com ara, No. Era pobra gent, era de patir, aleshores, era gent de patir. Ara ho trobem tot pla, ara és tot pla. Però no, aleshores no. Nosaltres venim de Caltita de dalt als Vilars.
els nostres avantpassats estaven allà dalt, els pares van viure als Vilars i la nostra àvia, malauradament, va enviudar molt jove. L'avi treballava a la carretera que construïen llavors feta i una esllavissada se'l va endur. Llavors la padrina, que era una dona d'unes qualitats immenses, va haver de fer mans i manetes i tot el que va poder per poder tirar la mainada endavant. Tenia 4 fills petits i la Vall del Madriu, la veritat és que la va ajudar molt a la supervivència i a tirar endavant, justament. Vull dir, ella, a la Vall del Madriu li va oferir el que tenia de flora, fauna, i ella en va aprofitar i va ser el que va ajudar a sortir-se'n una mica. A la primavera, la nostra padrina, pujava amb la Maria de Calvicari, anaven a collir xicoies a Ràmio, a Fontverd, collir xicoies allà dalt, pujava amb unes espardenyes que havia comprat a la seva cosina de Cala Felícia, és a dir, molt mal calçada, i baixava les xicoies a coll. Pujava a peu des dels Vilars fins a Ràmio pel camí de la muntanya, fins a Fontverd també, collien xicoies, les posava en una saca i les baixava com podia. La meva mare, ella és de Calcolat de la Massana, es diu Pilar, es va casar amb el tercer fill de la nostra padrina, el meu pare, de Caltita, el Ton. La meva mare algunes vegades l'havia acompanyat i recorda encara ara les colades que feien al baixar amb la pedra rodonenca, sobretot des del tram que va de Ràmio fins a Entremesaigües. Vull dir, ella encara se'n recorda d'això, que agafaven sarros, que collien sarros a la primavera, perquè recollia moltes més coses i les anava a vendre als hotels que hi havia a l'època, al Muntanya, al Pla, al Paulet, les anava a vendre, vull dir, i aquests hotels les oferien als menús dels seus clients. Sí, com deies tu molt bé, remassaven també els sarros, que llavors era una verdura poc apreciada en general, però que fa unes truitades boníssimes, són els espinacs salvatges, de fet. I llavors no cal dir que a la primavera, les carreroles, anaven a buscar els bolets de carreroles, les murgues, els moixerons, tot això a la Vall de Madriu n'hi ha, i per tant és el que ella aprofitava tant que podia per poder-ho aconseguir. Conservar la Vall del Madriu per a Fita Claró ha estat un repte que, tot i les dificultats, ha permès que sigui declarat com a Patrimoni de la Humanitat per la UNESCO. El Josep Maria Beal ens explica el delicat equilibri polític i social d'aquest territori tan important per a Escaldes-Engordany. El problema de la Vall del Madriu és que ha sigut sempre un tema conflictiu i molt sovint s'ha utilitzat com a element polític. I aleshores, esclar, la batalla entre un tipus de gent i els cortelans ha sigut sempre molt complicada i ha frenat sempre molt tot. Per això és un gran èxit que tinguem aquesta vall, que estigui reconeguda, que s'hagi pogut preservar. No oblidem tampoc que no és veritat que estigui com abans, no. Vull dir, la Vall del Madriu s'ha transformat amb els anys, el que passa és que ha mantingut una sèrie de característiques que moltes altres les han perdut. Però a la llarga s'haurà de fer accessos, s'haurà de fer una sèrie de coses que estan a tot arreu del món, vull dir, no hi ha cap parc natural en el qual no s'hi pugui arribar. S'hi pot arribar controlat. El que passa a vegades aquí no en sabem de controlar. I no hauríem de saber. Si tenim un bé, és bo perquè la gent el vagi a veure i el pugui gaudir. I si hem de posar limitacions, s'hi han de posar. I si hi ha una gent que té una sèrie de drets, se'ls ha de reconèixer. Aleshores, clar, en parlem molt, el 90% de la gent del país no hi ha anat mai a la Vall del Madriu. És una mica el mateix que a Caldea. Encara hi ha moltíssima gent en aquest país que no ha entrat mai a Caldea. No deixa de ser curiós i són uns contrastos que a vegades es tornen als llocs. I jo penso que a la llarga es gaudirà d'aquesta vall perquè cada vegada és més selectiu, cada vegada la naturalesa està menys cuidada. Aquí tampoc, perquè hauria de ser més restrictiu i no ho és. Però també és una altra d'aquelles coses que és important que ho tinguem i és important que els de demà ho sàpiguen conservar.
vida de casa pues, era una miqueta dureta. A casa meva puc dir que no havíem passat mai gana, ni durant la Guerra Civil d'Espanya, perquè durant la Guerra Civil d'Espanya vam tindre penuria molt forta, que va ser el pa. Després de l'arribada nacional ja a les fronteres franceses, vam tindre subministre de pa, de farina espanyola per fer el pa, però un pa que era desastrós, ple de palles, era un pa que a base de molta gana ens el menjava. El que és la joventut, doncs vam tindre coses de que vivència, ja dic jo, a casa meva no vaig passar mai gana, possiblement perquè tenien fonda i tenien també producció agrícola. Que potser venia també patates també de les feixes que tenien a la vall a sota d'Entremesaigües i dels horts i feixes que tenien a la part de l'Albat d'aquí d'Escaldes. No vaig passar, però algunes famílies sí, van passar-les bastant negres. Mireu, jo quan anava a col·legi, jo, el Ventura del Quimet, el Lluïsito, que li dèiem, el Lluís Felip, eren molt amics. Després hi havia el Paco Mora, llavors hi havia la Núria Pérez del Tit, la Nicola, la Blondina, la Junyer, el Jordi del Pordiós, i aquests anaven tots a col·legi aquí dalt. I al dematí, quan arribaves, el primer que arribava, ja procurava que no arribés el primer. Sempre no hi volia arribar ningú el primer. Perquè llavors la Madame Pi ja deia, bon, Monsieur Martell, tu saps què tu has de fer. Llavors tu agafaves el piloquer, un d'allò que hi havia, el ficaves a l'estufa de serrín i anaves allà, que hi havia un pessó pujant l'escala dels col·legis, tancat, hi havia un pessó de serrín. Agafaves el cabàs de serrín amb un altre de xarro que d'allò, anaves tirant el serrín, el pitjaves ben pitjat, i llavors et quedava el forat al mig. Quan tenies el forat al mig, l'encenives i el tapaves, i quan s'avincés, amb allò ens acalentàvem. I en aquell temps s'aprofitava tot, perquè no n'hi havia, no n'hi havia. Allò que n'hi ha molts que diuen no. T'ho dic sincerament, jo en aquell moment em va sentar fatal. Va sentar fatal no perquè Escaldes fos parròquia, que era una reivindicació que venia de molt lluny i era totalment legítima. Em va sentar fatal perquè allò es va aprofitar un moment en què el país s'havia de manifestar sobre el país, el futur del país, i s'hi va incloure dins del tema de la parròquia. Amb la qual es va mistificar, vull dir, no sé si recordes més o menys com va anar allò, va haver tota una sèrie de propostes que es van presentar, n'hi havia 4 que sortien del govern, després n'hi havia 2 o 3 més de diferent, i llavors va haver una primera votació, les del govern van desaparèixer totes, i llavors van quedar bàsicament 2, les 6 i les 7. Jo estava amb els que fèiem a les 7, i a les 6 s'hi va incloure això, s'hi va posar el tema aquest. Clar, al moment de la votació, Escaldes massivament va votar aquesta. Oblidant tot el més. Tot el més, el contingut realment que s'està parlant de la reforma de les institucions del país, va quedar en un segon terme. I jo amb això no estava d'acord. Jo penso que una cosa era una cosa i l'altra era l'altra. Si s'havien de fer les dues coses em semblava perfecte, però no barrejar-les. I aleshores, en aquell moment, ja dic, a part que jo ja em semblava molt bé, perquè era una reivindicació absolutament lògica, però la manera no m'agradava. No n'he parlat mai, pràcticament mai, perquè tampoc, no sé, és un tema una mica diferent, no? Però esclar, hi havia una lluita pel futur
del país que era greu i s'havia de fer la reforma. Demostra que allò no es va fer bé perquè al cap d'uns anys s'hi va tenir que tornar i es va tenir que anar al tema constitucional, perquè és que la reforma aquella, com s'havia fet, no era bona.